que mai. Ara més que mai. Pues mira, a l'amor que tinc amb les plantes gràcies a la meva mare. Sí. I per això ens agrada tant ella com a mi, ens agrada molt, perquè crec que és una botiga que t'acosta a la naturalesa. I les plantes t'ajuden a entendre una mica què és. És començar a néixer, sortir, tornar... És la vida. Que jo sempre dic que tenim un potencial molt maco aquí al poble, que és la indústria que tenim. Que són gent de fora, que venen a treballar aquí, i aquesta gent els tenim aquí. I a poder abans anar al seu lloc, que és a Barcelona, on viuen, que no saben on aparcar, ho tenen aquí i podríem arribar més a ells. Ya el marido había tenido una floristería hace 20 años, aquí misma en esta calle, y tenía su floristería. Y su sueño era volver a abrir una floristería. Y entonces digo, ¿por qué no acompañarlo? Yo estoy aprendiendo bastante porque para mí todo esto es nuevo, pero me gusta. Sí, el marido hace fuentes, hace diseño de jardines, es jardinero. Entonces también como una salida de trabajo para él. La casa del meu pare era cantó en castellà i era una casa de pagès, ¿vale? I llavors teníem animals, jo me'n recordo que aquí darrere teníem porquets, teníem conills i teníem gallines. I fins que un dia el meu pare es va deixar convèncer, per dir d'alguna manera, i es va liar la manta al cap. Ma mare sempre ha sigut molt, molt emprenedora i, bueno, i entre tots dos pues, bueno, van engegar això molt a poc. Jo me'n recordo que quan estava aquí la Maria Salut, aquí al costat, era molt graciós perquè entraven aquí a buscar pintes i ara allà a fer fotocòpies i rèiem, no? Al tenir dues botigues dedicades més o menys a lo mateix, vam consolidar la botiga de l'Eixample, de parets, amb aquesta, unificar. Diguem que a nivell de material, aquesta botiga d'Elefant sempre ha sigut més de regal, històricament més de regal, de llibres, de, diguem, de fantasia, per dir-ho d'alguna manera. I nosaltres a Carlin hem sigut una miqueta més, diguem, papereria tècnica, material d'oficina i això. Llavors, les dues idees de negoci vam intentar consolidar-les aquí, en aquest local, i per això ens diem Elefant by Carlin. Que pugui aconseguir tot allò que necessiti, o sigui, des de una llibreta, un diari, un llibre, habitualment, com un mobiliari d'oficina o uns segells personalitzats o, bueno, i ara amb la pandèmia, doncs, tot el tema de material de protecció, matacrilats, etc.